un edifici que teníem buit, llavors nosaltres ocuparem les seves sucursals fins que retiri la denúncia. Ja fa gairebé 5 mesos que vam donar a conèixer la Xesca, el casal de joves autogestionat de la ciutat. Com ja vam fer públic, es troba en un edifici propietat de Sòlvia, la immobiliària del Banc Sabadell, els quals, com ha dit la meva companya, ja han efectuat la denúncia per fer-nos fora. Com sabem, les lleis estan fetes per protegir els interessos dels poderosos, de bancs i empreses que només veuen augmentar els seus beneficis mentre ens condemnen a viure de manera precària, treballant incontables hores per, amb sort, poder pagar el lloguer, la llum i l'aigua. El Banc Sabadell va guanyar 646,9 milions d'euros només els primers 9 mesos de l'any passat, un 11,6% més que el mateix període de l'any anterior. Tot i així, segueixen expoliant les classes populars per augmentar encara més els seus beneficis. Davant d'aquestes pràctiques i de l'absurditat d'una propietat privada que serveix per desnonar persones, per mantenir les esclaves d'hipoteques amb preus i condicions abusives, o mantenir els espais buits durant anys perquè aquestes empreses i bancs especulin amb els immobles, defensem la legitimitat de l'ocupació de totes les propietats que el poble necessitem. Perquè si la llei és injusta, ja que només beneficia uns pocs i perjudica tants, desobeir-les legitima. Estic fent la meva feina, disculpa. Com cada vegada els grans empreses són més rics i la gent treballadora, i el jovent especialment tenim menys possibilitats de trobar una feina digna. Volem ús dels espais que ja existeixen. Estic fent la meva feina, em sap greu, soc periodista.